A veure, nois, com us heu sentit? Ainhoa. Pues jo m'he sentit protegida i espantada. Protegida perquè algú m'agafava i confiava en ella i espantada perquè no sabia on anava. Qui era la teva persona, el teu guia? La Paula Merino. A veure, Cristian. Seguretat perquè em portava el Kevin, no? I jo confiava en ell. I espantat, clar, perquè quasi em caic i no sabia per on anava. Molt bé, Paula. Imagina't el Kevin. Seguretat, perquè em guiava la Ainhoa. Jo no l'he tirat. Em guiava amb ella i després una mica de seguretat perquè no sabia per on anava. Molt bé. Aleix. Bastanta inseguretat, però perquè no sabia on era, però també molta seguretat perquè estava agafat amb el Tomàs i... Algú ha tingut molta por? Jo no. Jo no. Alba. Doncs l'Anna, com el seu braç era tan petit, la que havia vegades que ja s'anava cap a l'altre costat i com no li podia agafar de tot, doncs ens deixaven anar perquè era tan petit. I també a vegades l'Anna no me l'havia apretat bé i me saquia el bocado. Bueno, però això no és un accident. Guille. Molt bé. I el TG? Que quan m'ha donat por perquè l'Aleix m'ha soltat. Perquè Tomàs havia donat un cop i jo havia donat. Jo m'havia espantat. I a l'Aleix Pallarols, com t'ha fet de guia el TG a tu? Molt bé. T'ha fet molt bé? Sí. Però perquè tu no tenies por, perquè el TG anava molt ràpid baixant les escales i pujant les escales. Menys mal que no tenies por, perquè el TG el portava allà, venga, com si veiés. Xanda. Doncs jo he passat bastanta por perquè he arribat a xocar-me amb la caseta on es porten les joguines perquè la Paula Vidal no anava dient anem a la xerranca, anem a la xerranca, llavors la panxa que ja estàvem a la xerranca i anava a fer la xerranca i m'he xocat i m'he fet una culpa molt petita. Amb la caseta. Pol. Quina papallona. Confiança perquè l'Enzo és amic meu i confiava en ell. Molt bé, Enzo. Doncs que el gol m'ha passat per els forats de la porteria i ell m'ha dit, ajupa't, i jo, per què? I anava allà. Era divertit. Molt bé, i l'Eric? Seguretat, perquè confiava en el Jordi i també una mica inseguretat perquè... Tenia por de xocar-me amb les columnes. Molt bé. I algú anava així amb la mà tota l'estona al davant? Sí, l'Alba. L'Alba anava així amb la mà. Jo he arribat a tocar la casa, jo. A veure, Laura, explica'ns. Doncs que la viatge em portava a la casa i jo estava fent així, jo li agafava del colze i la viatge m'agafa el braç i em fa així i jo estic així, no sé, i estava donant cops a la finestra de la... de la casa. Paula Vidal. Que jo, clar, jo anava tot el rato així perquè no sabia on anava i clar, a la pujadeta aquella, a les escales aquelles, jo em volia agafar la barana però estava massa lluny. Sí. I cada vegada m'anava més cap allà. No em donava compte i em volia pujar les escales i caic una mica cap al teu barana. Molt bé. Álvaro. Que jo perquè... El Quim em va portar per allà, és que deia, em va dir que em pugés i feia així i al final vaig pujar, però em feia una mica de por. Però no li feies cas perquè et feia por, no? Sí, però al final... Ainhoa, l'última intervenció, i el Frank, que no ha parlat? Jo amb la Paula Merino molts cops sempre li preguntava on anem, on anem, on anem i tot això. Molt bé, és veritat, perquè tu volies saber una miqueta més perquè si no, no et donava seguretat. I Fran, tu? Seguretat, perquè el Guille abans em volia ficar el dono a les persones. No. Sí, abans de l'estimar. Molt bé, llavors, us ha agradat aquesta activitat? Sí, molt! Molt bé.